Aprofito per desitjar-vos a tots els membres de CELLEC una molt bona assemblea, que és una ocasió, crec que immillorable, també per reivindicar la importància del vostre sector. Un sector, el d'educació en el lleure, d'un impacte social i d'una funció social indiscutible, però que a la vegada també té una importància econòmica. No poden dir gaire sectors que ocupen de forma estable a 8.000 persones o que facturen fins a 150 milions d'euros cada any. Sé que CELLEC ha fet una bona feina per lluitar pel sector. Jo, des de la meva humil posició, he intentat ajudar amb el que he pogut en aquests darrers mesos i espero que hagi servit per reprendre l'activitat d'una forma més ràpida del que semblava i que això ajudi al sector a tirar endavant. Són moltes les persones que ens han deixat durant aquest any, malauradament, però també són moltes les empreses que han patit, que heu patit aquesta situació i també moltes les empreses que no han pogut sobreviure en aquesta situació. La CELLEC ha jugat un paper important per intentar mantenir moltes d'aquestes empreses i que poguéssiu continuar la tasca que veníeu fent en l'àmbit del lleure, l'educació i la cultura. Hem passat un any ple de dificultats, hem sigut injustament tractats, moltes vegades invisibilitzats, però des de la Confederació estem molt orgullosos i molt satisfets de la feina feta conjuntament amb vosaltres i amb ACAC en defensa del sector, en defensa de les activitats i en defensa dels drets dels infants. Us volem felicitar per la vostra tasca en la cultura, el lleure i l'educació dels més petits i del jovent a Catalunya. Sabem de la importància econòmica del vostre sector a casa nostra i també tenim coneixement de les greus dificultats, de la greu crisi que heu patit derivada de la Covid-19. Nosaltres us donem tot el suport i també ens oferim al grup parlamentari de Ciutadans per tramitar qualsevol iniciativa parlamentària en defensa de la vostra economia i de la importància del vostre sector. No esteu sols, seguirem treballant i defensant un sector tan important com és el sector del lleure educatiu, que és pilar d'igualtat d'oportunitats, que tantes experiències enriquidores ens ha portat a tots i a totes i que, a més, ho ha de seguir fent amb els nens i nenes i els joves d'avui. Jo sí que us volia agrair tot l'esforç fet els darrers mesos per les constants adaptacions. La principal va ser empènyer perquè l'estiu passat els infants i joves del nostre país poguessin tenir lleure i aquí vam garantir entre tots i totes com un èxit el dret al lleure dels infants i dels joves del nostre país, però també les constants adaptacions durant el curs, a la represa del curs escolar, a les colònies escolars, a les colònies de lleure, a l'obertura dels espais, a l'obertura de les instal·lacions juvenils. Des de l'administració hem intentat sempre fer-vos costat i també us volem agrair el diàleg constant que hem tingut amb vosaltres per intentar adaptar i prendre el pols del sector i de quina era la seva situació. Les dificultats compartides ens han obligat a fer una coordinació molt intensa amb les patronals del sector i amb la vostra associació en concret, fruit de la qual s'ha establert una relació personal i professional que ens ha permès superar amb èxit els reptes que la pandèmia ens ha anat posant pel davant. Alhora, estic convençut que aquesta relació que hem establert serà, de fet ja ho és, un actiu molt important per al futur. Continuarem treballant junts, PIMEC és a CELLEC i a CELLEC és PIMEC, i realment això és un missatge que llenço. O tenim activisme empresarial de participació i estem en els llocs on s'aprenen les decisions, o moltes vegades és impossible o pràcticament molt difícil de poder aconseguir portar la veu i aconseguir que passin coses, torno a dir, en benefici del sector, de l'economia i del país. Hi ha una dita que diu que un de sol pot anar ràpid, però junts s'arriba més lluny. I en aquest cas no es pot ser més ben trobada. Junts, a CELLEC i a CAC, hem arribat molt més lluny. I junts fem el lleure molt més fort. I ara, últimament, que ens és molt important, tot el suport que ens heu donat per la introducció de l'educador i l'educadora a l'escola. Sou molt importants en el món del lleure, de l'educació i de la cultura al nostre país i des d'aquí us volia també donar les gràcies per la vostra tasca, per la vostra feina i, com us deia al principi, desitjar-vos que tingueu una bona assemblea en nom d'En Comú Podem. Vull aprofitar l'oportunitat per felicitar-vos per la gran tasca que heu fet de sensibilització, la vostra implicació per aconseguir espais de lleure segurs.
És importantíssim pels infants i joves recuperar la quotidianitat, socialitzar-vos, i en aquest sentit la feina que vosaltres feu és molt rellevant per la societat i per aquests infants i joves. Us agraïm molt la feina feta, us encoratgem a continuar fent-la i esperem que ben aviat tornem a la normalitat i puguem trobar-nos i agrair-vos personalment aquesta feina tan rellevant que feu. Desitjar-vos una bona assemblea i que tingueu molts encerts en aquest 2021, que segur que ens anirà, perdoneu-me l'expressió, de puta mare.